Bon dia. Aprofito avui que m'han enviat, ha sigut voluntari, per anar a comprar el pa a 30 quilòmetres de la casa. Cap problema, anem amb moto. Aprofito per fer el review de la moto que em vaig comprar per venir aquí al poble, una Honda CRF 300L. La idea és que aquesta moto substitueix una moto d'enduro que tinc aquí, una KTM 400, que l'he estat fent servir molts anys. La vaig comprar ja de segona, potser o tercera mà, ja no ho sé. I m'ha anat molt bé, però ha arribat a un punt que se m'ha fet una miqueta feixuc portar-la, perquè primer que els manteniments d'una moto d'enduro són molt exigent. Has de fotre el canvi cada 800-900 quilòmetres, depèn de la canya que li fotis, el qual a mi em fa una mica de mandra. És oli, 2 filtres, has de rentar el filtre de l'aire, està molt exposat i s'ha de rentar molt sovint. Una altra cosa que té la KTM que no m'acaba d'agradar és que l'autonomia és una mica limitada. Podia fer un dipòsit uns 90-100 quilòmetres fins que entrava a la reserva, amb la qual sempre tenia que estar al tanto de fer les rutes passant per aquestes gasolineres. Bàsicament això, les suspensions també de la KTM m'han donat bastanta guerra. Vaig comprar-la i la vaig portar a fer suspensions perquè estaven molt dures a 2 preparadors. Vaig gastar els seus diners per fer les 2 preparacions i cap de les dues m'ha resultat satisfactòria. No m'han anat bé, han quedat sempre molt dures, molt seques. No sé si és un problema de les KTM d'aquestes, és una moto del 2005 que estan, mira, limitades. Si vols millors suspensions te les de canviar, però jo no ho vaig fer. Pensava que arreglant-les ja aniria bé, però no va ser així. Total, que amb aquella moto he fotut molts quilòmetres, moltes sortides, m'ho he passat molt bé, corria de l'hòstia, massa i tot, potser, però, bueno, vaig pensar, potser sí que em veig la moto, tipus més trail, però en aquell moment no hi havia res, i un dia vaig trobar que la Honda tenia aquesta CRF 300, vaig començar a mirar i vaig dir, hòstia, doncs aquesta moto té bona pinta, potser seria una candidata. I al final, com que vaig veure que no hi havia cap alternativa més, vaig dir, bueno, la meva dona em va dir, vaig dir, la canvies? I vale, doncs si et diuen això, nen, pa'lante. Primer de tot, el preu era boníssim. Una moto de trail senzilleta, per menys de 6.000 euros, hòstia, és de puta mare, tio. Hi ha bicicletes de muntanya que no costen ni això, que costen molt més. Perdó. Aleshores, doncs mira, va, tira milles. En aquest vídeo us explicaré una miqueta tot el que he canviat, perquè he canviat cosetes, i què em sembla la moto després d'haver fet ja uns quants quilòmetres. Porta uns 1.500 quilòmetres, molts fets a Barcelona per fer el rodatge, 1.000, i la resta els he fet per aquí al poble, per camins, i bueno, explicaré una miqueta com va anar. Bé, som-hi. Bueno, hem posat gasolina. Això és una de les coses que em va fer decidir a canviar la moto, l'autonomia. Amb aquesta moto fots un dipòsit, són 6 litres i mig, em sembla, no sé quant, més o menys. Seran 9 euros, suposo. I fots 200, quasi pots fer 250 quilòmetres. Gasta 2 litres i mig al 100. A mi m'està gastant això aquests dies. Perfecte. Puc fer rutes sense preocupar-me de la gasolina tranquil·lament. Bueno, característiques de la moto no les explicaré gaire perquè te'n vas a la pàgina web i ja ho explica tot, però bàsicament és un 300 de 27 cavalls que gasta com un matxero.
A partir d'aquí, jo te'n mateixos. Jo 27 cavalls els trobo més que suficients per la intenció de moto que és. Una moto amb més cavalls no li veig el perquè. Per fer off-road, tants cavalls a vegades inclús són dolents. Coses que li he canviat a la moto perquè o bé no portava, o ho portàvem però era una mica justet, o perquè molava canviar-ho. Li he canviat el llum, li he ficat una torre de llum d'aquestes de raid, bàsicament perquè primer que volia muntar un GPS amb un suport que no fos una típica barra RAM que queda allà una miqueta exposat, i a part que la llum original és un halogen que fa molt poca llum. No tinc previst conduir de nit, però si ho tinc que fer, amb la llum halògena ho veia bàsicament complicat. Una cosa també que té l'original és que la llum o funciona a les llargues o funcionen les de carretera. No pots fer-les funcionar a la vegada, a no ser que fotis una nyapa en el sistema elèctric, que és el que he fet jo ara amb la torreta. Aquesta era una altra cosa, que quan fots les llargues no veus de prop, i quan fots les de prop no veus de lluny. Però bueno, amb la torre que aquesta raid porta dos LEDs i els he, diguéssim, connectat de manera que el de carretera, o la llum de carretera, funciona sempre i les llargues complementen la de carretera, amb la qual cosa canviada. Després, manillar, li he ficat un rental una mica més alter, perquè l'original, primer que diuen tothom que és molt tou i és molt baixet. Hòstia! Boia! Bueno, el rental canviat, molt millor, més ample, més alt i se suposa que més dur, i és més dur perquè ja m'ha caigut un parell de vegades de moto i s'entera. Els punys també els hi vaig canviar perquè els originals són bàsicament molt senzills, no tenen ni agarre, són molt durs. Vaig també usar un rental o alguna cosa així. Els paramants que venen són una caca. Directament els vaig treure i vaig posar un Superfaster que tenen l'ànima d'alumini molt més rígids. Els paramants, doncs bé, mira, molt bé. Instal·lació senzilla, però s'ha de tenir al tanto un parell de detalls que també comentant al vídeo, no avui. Les manetes de freno i embrague. Les vaig canviar quasi per caprici perquè les originals doncs, estan bé. L'únic problema que les originals no són regulables. I a part que tampoc són flexibles, no són articulades. Aquestes són unes Z, no sé quin model, són articulades i són regulables, de manera que no és una cosa molt cara, em sembla que no sé, va costar 100 i pocs euros, i en principi es posa això i dura, es posa una caleta i rebentes de manera que en principi no plantejo, han de durar molt. Després, estriberes, també les he canviat. Feien falta, però com que estic acostumat a les grans que tenia la KTM, que donen molta més base, amb el qual el pes s'escampa més a les botes i és molt més còmode, vaig dir, bueno, mira, tu, com aquesta moto plantejava com a una moto de llarg termini, i vaig canviar també les estriberes, també uns 100 i pico euros, unes Z. A veure, les originals funcionen, però bueno, aquestes com que plantejo, el tot plantejament té bastant de camí, les originals potser tenen poca base, poc grip, però bueno, es pot anar amb les originals també, no hi ha problema. El manillar no, el manillar jo el canviaria sí o sí, perquè és una miqueta senzill. Després, també he posat, que no ve, amb la moto original, un protector de càrter, i he posat un d'aquests de la marca AXP, que és de plàstic, bueno, no sé si és plàstic o nylon, no sé, és algú... És el que m'ha fet més gràcia, estèticament com quedava, però la instal·lació és una miqueta cardada, va superjust. No sé com collons, vaig inclús enviar mails a fabricant i no, ells en van molts i tots van molt bé, ninguna queixa, dic, hosti, pues nen, a mi em va costar moltíssim de posar. No soc dolent fent cosetes d'aquestes, tinc una mica de traça, però bueno,
Al final vaig aconseguir-lo posar, forçant una miqueta per aquí per allà, refent les rosques, total. No el tornaria a comprar, per això posaria un altre que fos igual de bo, però que entrés molt més còmode. Funciona bé, l'únic és la instal·lació que és una miqueta fotuda. A darrere li he posat un portapaquets també, que no em porta original, de la preinstal·lació, diguéssim, també de la AXP. Aquest també és d'aquest nylon dur, i això sí que m'agrada més. El portapaquets està més ben aconseguit. Té una base supergran i és molt gruixut, amb la qual és molt resistent. És ample, de manera que també serveix inclús com a paracops en cas de caiguda. Té nanses també per poder-lo agafar la moto per pujar-la, amb la qual tot perfecte. Coses que no he canviat, però que canviaré de cara a l'any que ve. No aquest any encara, però de cara a l'any que ve. Pneumàtics. Tinc una sensació de que sí, però no, però és molt més no que sí. Per carretera, els pneumàtics aquests van molt bé. Són els originals, uns IRC no sé què. Van bé, van molt bé. Jo he anat, almenys amb sec, amb mullat no ho he provat, però tampoc rodo molt amb mullat, no em fa gràcia. Amb sec van collonuts. No vibren, s'agafen moltíssim i van molt bé. Però per terra són bastant justets. Pots fer, si vas de tranqui, baixes pressions, però jo m'he trobat que per molts camins que tenen pedra, graveta, ostres, no agafen gens. Fot unes derrapades davant i darrere net que passo pinya a vegades, Però de moment, mira, m'estic fent a la moto, no crec que sigui la moto, evidentment són les rodes. Ui, aquí hi ha una església xulíssima, ja l'he ensenyat en un altre vídeo. Això és Moarbes de Ojeda, és una passada de guapa. Doncs això, els pneumàtics els canviaré. Veurem què poso. A la moto del meu nano li vaig posar uns Anaki Wild, que ja els havia portat a l'Àfrica, i vaig fer la Transpi i em van anar molt bé. Segurament posi aquests, perquè no vull un pneumàtic molt endurero o molt d'off-road, perquè després per carretera, que també he pensat fer carretera per aquí, després penalitzes i no és còmode. També tinc una edat ja, no vull anar pels camins com un suïcida, amb la qual els pneumàtics que no agafin tant m'ajudaran a controlar una miqueta aquesta passió putera off-road. Com que no ho agafen, no pots córrer. Amb la enduro anava bastant boig. Una altra cosa que canviaré, l'amortiguador del darrere. Pel meu pes, que faig 78 quilos, jo crec que es pot mantenir. Si vas per carretera, sobretot, si només fas carretera, va bé, no cal canviar-lo. És una moto barata, no és per anar fotent-li uns òlids, no és per anar per carretera. Per off-road funciona, va bé, o sigui, jo prefereixo, veig pitjor els pneumàtics que l'amortiguador. De tota manera, si et fots per camins complicats, amb roca, amb molts regarots, rebota molt. I jo per això sí que el canviaria. Però no canviaria segurament per com fa la gent a vegades que es posen òlids. Jo segurament posaré alguna cosa més senzillet. No li cal un amortiguador tan bèstia a aquesta moto que en principi és per anar de tranquil, de passeig. Jo crec que és exagerat gastar-se 1.000 euros en un amortiguador d'aquesta moto. Però bueno, hi ha opcions bastant més barates que funcionen bé segurament i per lo que és la moto, suficient, no li cal més. Ara, ja cadascú ho fugit tot. De la forquilla, estic molt content de la forquilla. És una forquilla de sèrie que només porta una molla a un costat i ja és de l'estil com de les bicicletes de muntanya, que només porten algunes una molla en un costat. I, ostres, va realment bé pel meu pes. No sé si una persona amb un altre pes li trobarien coses o si, evidentment, si vas molt a saco, potser se't queda curta. És bastant tova. Però per fer senders i camins tranquils, inclús una miqueta rebentats, ja n'he fet algun, la suspensió de davant va superbé. Jo no la tocaria. De
fet no la tocaré, la deixaré tal com està. Amb la KTM, com que he agafat la moto pels mateixos camins que la KTM, amb la KTM he fet camins, els mateixos camins, i patia molt més que amb aquesta. Amb la KTM, diria que he jugat amb les suspensions i les he regulat, més tomes, més dures, més precàrrega, les he refet, no hi ha manera, tio, allò no va ni per atràs. És un problema de suspensions, perquè el meu germà tenia una KTM i anava molt bé. A la meva no. Però aquesta de sèrie va collonuda. Cap pega, tio, de perfecte. No les tocaré. Aquest poble té una cosa molt curiosa. Aquesta església, a part de tenir una placa amb els morts de la Guerra Civil, allò arriba a Espanya, té una cosa aquí, no sé si veieu, amb 4 columnes. Això és un conjurador o conjurero o una cosa així. És un lloc on es feia la invocació a Déu Nostre Senyor, suposo que perquè plogués quan no plovia, o perquè parés de ploure quan plovia massa, perquè les collites fossin correctes. És curiós. Fa gràcia. Sempre que passo per aquí, quan ho penso, dic, ostres, nen, com evolucionen les coses. A veure, aquí... Ostres, nen, caravana. People. Guanya el camión, no? Thank you, no? Turisteo. Aquí em sembla que també hi ha un... A mi em sembla que... sí que hi ha pedra, mira, ara ho veurem. Aquesta casa d'aquí, que davant de la Toyota, hi ha una pedra aquí, mira aquesta, del 1699. 1699, Són un porron d'anys, aquesta pedra. Igual han trincat d'una església, però bueno, potser no. Però imagina't viure aquí el 1699, nen. Para de canviar la targeta, sortirà un vídeo llarguet, em sembla, però bueno. I d'aquí dalt, una altra ermita xula. Aquesta ara em sembla que ens pot pujar, no deixen pujar vehicles. Però un dia vaig pujar jo amb la moto fa 2 anys i és molt curiós perquè hi ha com uns vidres de l'absis que són pedres translúcides, com si fos marbre finet o no sé què, no sé si és alabastre o què és, però és com un vidre molt curiós. A veure si està tancat. Però hi ha un filat que es pot obrir, pensava que no es pot obrir. Molt xula també aquesta església. Això està ple d'esglésies d'aquestes. Molt guai. Aquí a l'esquerra queda el pantà. Aquella allà al fons, i aquí es veu l'aigua ja. I arribem a Aguilar de Campo. Bueno, conclusions de la CRF. Me la tornaria a comprar segur. I està molt bé aquesta moto, va molt bé. No és super, però, ostres, te la pots fer tu super, si vols, tu pots canviar tot el que doni la gana, perquè et dona marge, és molt barata de comprar. Me'n permet fer tot el que faig amb la KTM i disfruto molt més. De fet, faig molt més que amb la KTM, perquè avui, per exemple, he hagut de comprar el pa a 30 quilòmetres de casa, més o menys. Amb la KTM això no ho podia fer. Tampoc és... I és una de les coses que em volia fer, perquè amb la moto m'agrada també passejar, mirar el paisatge, descobrir alguna esglésieta per allà amagada. Amb la KTM això tenia que fer per camins, amb la qual complicava molt. Amb aquesta doncs l'agafo, em poso un peu d'estirma de romà i vaig a fer les rutes que jo vull, vaig a fer descoberta, vaig a fer turisme. Jo la recomano moltíssim si busques una moto senzilla, sense pretensions de moto salvatge, i el que vols és fer això,
funcionetes, senzilles, per camins, pistes, alguns camí trencat també el podràs fer, i enllaços per carretera, a veure, sabent que és una moto, una 300 amb 27 cavalls, Barcelona-Andorra amb aquesta moto, pues es pot fer, però, hòstia, nen, s'ha de tenir molta paciència, perquè no corre moltíssim. Jo ara mateix estic anant a 80 per hora i es va supercòmode, però clar, anar a 80 fins a Andorra és una aventura. Pot córrer més, he fotut a 120, però a 120 és el tope, no pot anar a 120 tot el viatge. A 100, sí, però tampoc és el seu. Jo crec que el seu és aquesta moto és 80-90, i potser inclús 70-80-90. Però bueno, l'Audi, la moto és super guapa, és super àgil en conducció, frena bé pel que és i corre el que té que córrer una moto d'aquestes de 15 cavalls, no li fa falta més. I he canviat les coses aquelles que he comentat perquè pensava que potser es podia millorar una miqueta i canviaré els pneumàtics, va ser una merda, però per la resta superbé, supercontent. Si busqueu aquesta moto d'aquestes característiques, la competència jo no li conec cap altra alternativa, és similar a Suzuki, Yamaha o Kawasaki. No li hi ha la Boca, em sembla, però és una moto molt més corbota, és com la versió rally d'aquesta. Masses plàstics, jo això no ho volia, perquè si et caus a terra i rebentes els plàstics és un mal de cap. Total, ja sabeu, si voleu una moto trail senzilla, la CRF 300 funciona molt bé. Apa, doncs, que ja arribo i haig d'anar a comprar el pa. Fins a la propera!